En el capítol anterior... Espanya és una! Irà 51! No! Capitán, pensábamos que íbamos a luchar contra los nazis. Bueno, por edad podrían haber convivido con Hitler. Suficiente. Que no sé qué vol dir desproporcionada. A ver, ¿cómo te lo explico yo ahora? ¿Alguna porra a mano? ¿Cuánto? Quiero dirigirme a todos los españoles. A por ellos soy, a por ellos soy. No siguem pessimistes. Passarà com a les pel·lícules de Hollywood. A l'últim moment, quan l'heroi és a punt de morir, arribarà una mediació europea que plantejarà la creació d'una comissió multilateral de negociació que s'emplaçarà per prendre mesures per crear un nou status quo dins del marc comunitari i tothom se salva. Raül, tu mires pel·lis molt rares. Està clar que Europa té un problema i n'hem de parlar. Dono les gràcies a tots els assistents, al senyor Emmanuel Macron, la senyora Theresa May, el president de la Comissió Europea, el senyor Jean-Claude Juncker. Y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Estaba salvando España, lere, lere. Y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Tú mételes, tú mételes, mételes. Tú mételes, tú mételes, mételes. Tú mételes, tú mételes, mételes. Ell és Carles Puigdemont, president de la Generalitat de Catalunya. El dia 10 d'octubre, en Carles havia de proclamar solemnament la República Catalana. El mandat del poble que Catalunya esdevingui un estat independent en forma de república. I sí, ho va fer, però l'alegria va durar menys que les dades del mòbil de Julian Assange. Proposem que el Parlament suspengui els efectes de la declaració d'independència per tal que en les properes setmanes... Els ciutadans, descol·locats per aquest gir dels esdeveniments, necessitaven que els seus polítics estiguessin a l'alçada i fessin una valoració clara i precisa de la situació. Nois, sou els meus socis de govern. Digueu-me sense embuts, què us va semblar la meva declaració i la posterior suspensió? Poc que sé si n'he tret l'aigua clara, tot això, eh? I tu, Gordó, què en penses? Saps què? És que tampoc m'importa. Lleva así desde la declaración de Puigdemont. Mariano, no lo entiendo. ¿Está actuando o no? Como presidente, he asumido el mandato de aplicar el 155 en forma de tollinas, pero he suspendido los efectos hasta que Puigdemont no me explique en los próximos días exactamente qué dijo. Porque la construcción de la frase, de verdad, es extraña, es extraña.
Habló López de Vega. ¿Eh? Pero vamos, a mí con que diga la palabra independencia me basta. Cristobalito, paciencia, por favor, paciencia. Llevamos 40 años rebajándoles la autonomía. No vendrá ahora de unos días. Además, no podemos actuar así, ¿eh? Al tuntún, ¿eh? ¿Desde cuándo hemos actuado nosotros de forma preventiva? No lo digas. Y además, la Merkel nos está mirando. Y no quiero que se le hinchen las cartofles. Es por eso que tengo dudas. Mariano, para aplicar el 155 nos sobran los motivos. Porque ayer proclamaron la independencia, aunque después propusieran dialogar. Que ya basta de tanta prudencia, ten un poco de clemencia y déjanos actuar. Porque la economía pasa un mal rato, porque los empresarios tienen que huir. Adiós, adiós. Porque si no les haces pagar el pato, vas a salir aquí hasta el tato para ponerte a parir. A mí me pillas descolocado, hey, hey. Pero si me preguntas, digo que sí. Vale que no será muy de mi agrado, pero si miro para otro lado, Susana me va a crujir. ¡Susanita! Porque con su actitud rompen familias. ¡Sí que sí! Venga. Porque han puesto en riesgo el clima de paz. Porque tienes contigo a la fiscalía, que si llamas te lo afina y es siempre tan eficaz. Porque lo que proponen es un disparate. Porque lo dicen todos, mira el país. Claro que se lo ponen, claro. Porque va siendo hora de que esto acabe. Quiero volver a mi yate. O el moreno se me va a ir. Aquí no va a haber secesión, lo dice la Constitución. Aunque te proponemos una reforma en diferido. ¡A que jode! Escúchame bien, Puigdemont. Si no abandonas tu posición, voy a sustituirte por mi gran amigo, Enriquillo. Para meterte un puro es que nos sobran los motivos. A veure, nois, sé que esteu decebudes. Vull dir, per això, abans de començar a parlar, vull que ho tragueu tot. No us quedeu res a dins. Us heu tirat enrere. Sou uns cagats. Esteu jugant a la Dui i a la Ramoneta. Cago en la p***! Sou uns m*** de merda! Sou unes nenasses! Que no teniu collons o què? Ei, això no és llenguatge heteropatriarcal? Miri, president, avui, com a fet excepcional, i tenint en compte la gravetat dels fets, el llenguatge sexista... Em xup poll! Bé, està bé. Ja ho heu tret tot? Ja està, ara sí. D'acord, molt bé. Escolteu, entenc l'enuig, però ara hem d'actuar amb cervell. Ei, s'estan movent coses. Però tenim una mediadora important o és un farol? No us en puc donar detalls, però tenim algo que és molt gros. Ei, supersecret. Tenim això. Ei, no ve res. M'ha semblat veure en Donald Trump? A mi una foca polar muntada en un tricicle. No teniu raó cap de les dues i, en canvi, també teniu raó les dues, eh? Vull dir, no sé si m'enteneu, vull dir... Sigui com sigui, la confiança ha quedat tocada. Així que, president, veient la falta de compromís,
Li comuniquem que ha arribat el moment que la CUP faci un pas al costat. I ens apartem del Parlament fins que no convoquem la República. Li donem un mes. Bueno, molt bé. Ei, i qui diu un mes, diu... Un mes, tita freda! 30 dies! I perquè vegis que, malgrat la crisi de confiança, us mantenim el suport, us fem un regal. Des de la CUP Crida Constituent, us regalem un calendari d'advent. Cada dia que passi, sense que proclamis la República, obres una casella i així no te n'oblides. Ah, molt bé. Mira que cuqui, eh? I cada finestreta, eh? Amb el seu logo de la CUP, eh? Sí, i l'últim té una guillotina. I per fer-te l'espera més dolça, t'hem posat una xocolatina. Ah, uita, sí que és veritat que n'hi ha una. Molt bé, moltes gràcies. I ara, si em perdoneu, sisplau, vull dir... En tot cas, ja ens truquem un dia i acabem de parlar d'això de la República, eh? Moltes gràcies. Vinga, adéu-siau, adéu-siau. A veure aquesta xocolatina. Ah, una cosa. Perquè no baixeu la guàrdia, hem canviat una de les xocolatines per un cagarro. Com el que et vas fer sobre dimarts a la tarda. A mi em varen fer el mateix, però només una era de xocolata. Bueno, ya sabes lo que rima con 155, ¿no? Uy, monseñor. Perdone. Déu la guard. Formo part del cos de mediadors de l'Església Catalana que volen que el conflicte entre Espanya i Catalunya se solucioni. Cuidadín con lo que dices o quito la casilla de la Iglesia de la Declaración. No han llegit l'Evangeli? Ver Marcelino pan y vino cuenta. Recordem el sermó de la muntanya. Jesús reunia el seu poble i, referint-se als seus enemics, els digué... A por ellos! No ben bé. Deia que calia estimar-los. Estimar-los, estimar-los. Tridiris. És per això que, com demana Puigdemont, cal una mediació per solucionar el conflicte. Que no, que no. Que aquí no se media. Que no ha leído el cartel. M'està dient que no volen cap mediador? Perdonin, vinc de Suïssa. Ah, perfecto, le estaba esperando. Tengo por aquí un maletín que... No. Jo venia per oferir una mediació. Ai, que pesados, están con la mediación. No, és que no cal, germà, per això ja estem nosaltres. No, una mediació entre el govern espanyol i vostè. Si ells no volen una mediació, necessitaran algú que mediï entre ells i el mediador. Però jo no vull un mediador que mediï per mi. Hola, sóc la representant de les mediadores Premi Nobel de la Pau. Vinc a mediar amb el mediador que vol mediar amb el Rajoy i amb el mediador que vol mediar amb el mediador. És a dir, sóc la mediadora dels mediadors. Creo que ahora me he perdido. Sí, mujer, sí, muy fácil. Es el mediador de los Nobel el que elige el mediador de los suizos. Y es el mediador de los suizos el que quiere que sea el mediador de los obispos... el mediador. És la primera vez que he entendido la frase. No ens cal un altre mediador! A veure, recapitulem. Vostès no volen un mediador. I vostès no volen que ella mediï entre vostès. Doncs està clar que necessiten un mediador de mediador de mediadors. Parlem? Que no volem més mediadors! Mira, no me lo digas. Otro mediador. Creo que hay muy mediadores y muchos mediadores. Senyors, crec que estem mediant per sobre les nostres possibilitats. Cal una mediació per acabar amb tot això. Mira, vols que et digui per on et pots posar la teva mediació? Te la pots fotre? Soraya, está claro que esto no puede seguir así. Tenemos que hacer algo. Lo que yo digo, la negociación provoca división. Mariano, igual sí que tendríamos que ceder en algo con Puigdemont. ¿Le dejamos que escoja entre Carabanchel y el Calameco? Pes de abuelo, l'he clavat. Vaig dir que calia diàleg
i ha passat, Puigdemont ha demanat diàleg. Sóc la barreja perfecta entre Obama i Aramis Fuster. Ada, en aquests últims mesos has demanat diàleg, referèndum, eleccions, dret a decidir, marxar d'Espanya, quedar-te. Alguna havies d'encertar, no? I aquest humor? Però què, no acabes de veure l'altre gag? El PP no vol negociar. I si Puigdemont vol dialogar, però el PP no, nosaltres quedem amb el cul a l'aire. Va, ara mateix et trobo algú del PP partidari del diàleg. I ens podem passar un altre any sencer sense perdre partit. Mariano, soy Ada. Mira, te llamaba por... ¿No quieres hablar conmigo? Ah, ¿y con Puigdemont? ¿Al PP? Sí, voldria parlar amb algú que estigués disposat a dialogar amb Puigdemont. D'acord, m'espero. Vostè és del PP? Estaria disposat a dialogar amb Puigdemont? No, no, sense pistoles. Mi nombre es Zaida, tengo una oferta especial para líderes del PP que incluye fibra óptica, portabilidad, series y 1000 minutos gratis para dialogar con Puigdemont. ¿En la madre de quién? ¿En la mía o en la de Puigdemont? Gràcies. Tinc un regidor del PP disposat a dialogar amb el Puigdemont. Però el tema ha de ser homeopatia sí o homeopatia no. I jo no em mullo. Pangón queso, què t'ha passat? Els temps convulsos demanen sacrificis, gomina i mocassins. Ara m'he afiliat al PP. Així tenim algú del PP disposat a negociar. Això! Però... això no funcionarà? I tu què saps? En un país seriós tu estaries fregant terra. Crec que t'estàs posant massa en el paper. A mi ningú no m'ha de donar lliçons de democràcia. És que amb vosaltres no s'hi pot parlar. Què pone tu DNI, eh? I després, Rajoy es troba a l'ultradreta a Polònia. No puedo condenar lo que no veo. Sí, clar, no, tens raó, com sempre. Sí, sí. Però una cosa, potser el que no cal és alimentar-los. Faixa, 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 faixa! Covesa, concessionari oficial Ford, us ofereix aquest espai. Mai m'havia excitat un convergent. Excepte en Mas, quan va fotre el camp. Ai, creus que és normal això d'en Puigdemont? A tu no et passa? No! Bueno... Todo pinta muy mal para el presidente, pero... falta el segundo giro de guión. Y ahí es cuando viene el clímax, cuando me absuelven de declarar. No veo ningún motivo para que el presidente Rajoy tenga que declarar. ¡Chúpate esa! Mariano, ¿tú cómo sabes tanto? Porque soy amigo del guionista. ¿Ha terminado ya? Sí. ¡Qué rápido! Yo he tingut dilemas similars. Quan vaig conèixer la Sunyi, vaig pensar... què faig? La doto o me la tiro? Oh, i com et vas decidir? Vaig fer les dues coses alhora. Home, però jo això no ho puc fer. Oh, esclar que no. És la meva dona. Qui s'ha pixat a la bústia del sisè segona? Martina, tu també? Bravo! Molt bé! Bravo! Bueno, això que acaben de veure és històric, eh? Els últims barcelonins. Això és l'última parella indígena de barcelonins. Llogaters d'un pis no turístic. L'any 2020... guapa, ja s'havien extingit, com els dinosaures, o els accents diacrítics. La senyora Carme Forcadell, vengo del Constitucional a comunicarle el puro que le va a caer.
¿Y ese niño? Mi sobrino, que ha vingut a veure la Generalitat. Montserrat! Montserrat! Què? No hi ha res per menjar. Ja ho sé, però quan se suposa que hem d'anar a comprar? Eh? Si el dia 1 a les 6 del matí ja estàvem al col·legi, el dia 2 manifestant-nos a l'Ajuntament, el dia 3 manifestant-nos un altre cop, el 4, 5 i 6 treballàvem, i aquesta setmana encerclen el Parlament. Com se suposa que hem de tenir? La nevera plena si estem tot el dia mobilitzats, Miquel? Montserrat, no és moment de dubtar ara, eh? Si dubtem, ens fotran. Si Catalunya ens necessita, nosaltres ens mobilitzem! Miquel, jo el que necessito és aigua calenta i no n'hi ha. Però si aquesta setmana et vaig enviar un WhatsApp dient-te que paguessis la factura. Però no el vaig veure. Per què? Si em passo el dia rebent WhatsApps de Crida per la Democràcia. He hagut d'enganxar 3 mòbils seguits per poder llegir els missatges sencers. A veure què volen ara. Al tanto, l'ANC ens convoca a tots a mobilitzar-nos el proper dia... Mira, estic a l'ANC! Papa! Què? No tinc cap pantaló ni cap samarreta neta. No he tingut temps de posar la rentadora, hòstia! Au, té. Una bossa de la brossa i t'espaviles. Últimament estem molt acostumats a portar robeta. Vinga, mimada. Això és un caos! Exagerades. Papa. Ui, mira! Has vist? Amoret, aquesta és l'actitud. T'has guanyat l'esmorzar. Vinga, carinyo. Papa? Ai, perdona, carinyo, és que no sé on tinc el cap. És impossible conciliar vida familiar i vida revolucionària. Miquel, hem de parar. El president ha dit que... El president deu tenir algú que li faci la feina, Miquel. Vull que arribem a casa i que netegem una mica i ens preparem el sopar i que ens queixem perquè no hem pogut seure'n tot el dia, Miquel. Vull passar-me un diumenge sencer amb pijama mirant la PM i després la telemovie d'Antena 3, Miquel. Vull avorrir-me amb tu i amb els nostres fills com feia mama. Fills? Oh, és el meu fill! Sí, fill. Porto des de l'11 de setembre esperant que em vingueu a buscar de taekwondo. Quin cap que tenen els papes, eh? Mira, ara ens vestirem amb una bossa de la brossa, menjarem crispis de pèsols i ja veuràs que ràpid que s'oblida tot, amunt. No, no, si vinga per les meves coses. M'ha adoptat una família unionista. Allà tot és més fàcil. Bona nit. Segueix el degoteig d'empreses que traslladen la seva seu social fora de Catalunya. Malgrat tot, el govern català resta importància a aquests fets. Una seu social pot ser una habitació de 4 metres quadrats amb un telèfon, diguem-ne. És un gest simbòlic, sense cap mena de repercussió real en el nostre dia a dia. La propietària de Nocilla també ha decidit marxar. Fins... Què? Fills de p***! Això! Això és anar a fer mal! Mentrestant, a diferents ciutats espanyoles ja es preparen per rebre les noves seus socials. Nosotros estaremos allí donde haya un empresario a la deriva. Somos el proactivo Open Arms del IBEX 35. Els diners seran sempre nostres! Els diners... Entre les empreses que ja han canviat la seu hi ha Gas Natural, Naturhaus i empreses de renom com Colacao. Yo soy el empresario del ámbito catalán que cuando hay independencia cambia la sede social. Malestar al Festival de Sitges.
Membres de l'organització s'han queixat que aquest any la famosa desfilada de morts vivents, la Zombie Walk, ha estat contraprogramada des de Madrid. Un grup de persones en avançat estat de descomposició, entre els que hi havia Mario Vargas Llosa, José María Aznar o Josep Borrell, han desfilat pels carrers fent proclames a favor de la unitat d'Espanya. España no se rompe. ¡Banda del ejército! ¡Reinos ejércitos! Mario Vargas Llosa, Premio Nobel de Manifiestos. Gracias, gracias, muchas gracias, gracias. Mario, quin èxit la mani de diumenge. Vam omplir Barcelona amb catalans de tota Espanya. Sí, jo... ¿Qué hace con una urna? Va de retro secesionista. No. Urna no. És el cubell de la roba bruta. Anava a rentar la bandera, que la porto des del cap de setmana i ja fa una miqueta d'olor a romano. Per cert, felicitats pel discurs del diumenge. Se'm va fer un nus a l'estómac. El que passa és que sóc tan alt que no ho he notat fins avui. Gràcies, gràcies. Lo dije el domingo y lo vuelvo a repetir. ¡Venceremos la conjura del señor Puigdemont, el señor Junqueras y la señora Forradell! ¡Estamos armados de ideas y de razones! ¡Y de porras! ¡También tenim porras! Y es que la peor pasión que hay es... ¡la pasión nacionalista! ¡Ah! ¡Ah! ¡No soy español, español, español! ¡No soy español, español, español! No se confunda, ¿eh? Esto ha sido patriotismo. Para nada nacionalismo. El nacionalismo es... caca. Comunic. Con razón. Le dieron el Nobel. Carlos, amigo, no se me arreche ahora. ¿Arreche? ¿Això és espanyol? No, jerga. De mi país, Perú. ¿Vostè? ¿Vostè és peruano? Claro. Perú es una tierra magnífica. ¡Llena de colores! Escolta, Mariano, una pregunta. Creus que hem de sortir a condemnar els atacs dels nazis? Hombre, millor. La duda ofende. Claro que lo condenamos. Si los voy a meter a todos en Girona. No em refereixo al govern català. Volia dir si tenim intenció de condemnar alguns ciutadans equipats amb banderes espanyoles que, sense mala intenció, es dediquen a tonyir a persones pels carrers de Barcelona, Palma i València. Ah, pues no. ¿Por qué? ¿Te supone algún problema? No, i ara no, cap ni on. Només preguntava. Però només una cosa. No creus que actuen molt impunament? Millor! Ahí está! Ahí está, pecho de muralla! Ahí está, vamos! El secreto está en fingir que no los ves. Si ellos levantan el brazo, tú agachas la cabeza. ¡Viva España! ¡Viva España! ¿Lo ves? No puedo condenar lo que no veo. Sí, clar, no, tens raó, com sempre. Sí. Però una cosa, potser el que no cal és alimentar-los. Faixa, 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 faixa! Oh, sí, esclar, com tu vegis. El que volia dir és que em fa por que aquests nois, que són molt macos, que consti, es prenguin massa llibertats. Que no, hombre, que no... Ya esto lo he hecho yo cuando quiera. Está controlado, mira. ¡Chicos! ¡Todo fuera! ¡Me vas a comer toda la polla! Aplicando el plan B para bloquearlos. ¡Chicos! ¡6x7! ¿Ves? Si es que es fácil de controlarlo. Yo también creo que no hay que tener a los locos cerca.
Vaja, sembla que en Pablo Casado ha insinuat que Puigdemont podria acabar afusellat. Mariano. Mariano. Mariano, en què estàs pensant? 6 por 7. ¿Cuántos son? Lilla, al centre de Polònia. Catalans, catalanes, Albert Rivera, que hauries de saber que està prohibit avançar per la dreta. Ei, us en recordeu de quan vam ser una república independent? Hosti, tu! Sí, ja ho sé, ja ho sé. Va durar només 8 segons i alguns us ho vau perdre, però escolta, si vau parpellejar, poc és culpa meva. Abans d'ahir vaig fer el que es coneix com una DUI. Declaració unilateral interruptus. És a dir, vaig declarar la independència i immediatament la vaig suspendre. És la primera llei catalana que suspenc jo abans que el Constitucional. Ah! Sí, ho sé. Alguns esteu decebuts. Però, ei, feu-me confiança. És tot estratègia, com en una partida d'escacs. Perquè primer el procés era un viatge cap a Ítaca. Després escrivíem una novel·la per guanyar el relat. I ara el que hem de guanyar és una partida d'escacs. Viatjar, escriure, jugar... No, si menys la independència, hem fet de tot! Ja sabeu que el ple estava convocat a les 6, però es van endarrerir una hora. S'ha dit que era per desavinences amb la CUP, que quan van saber que suspendria els efectes de la DUI, ho veien tot més negre que el vestuari d'en Ferreres. Però no és cert. Sabeu què va passar realment durant aquella hora? Van ser una cadena d'infortunis. Resulta que jo estava repassant el meu discurs quan em vaig adonar d'una cosa. No fotis. No fotis. A tot arreu he escrit república en lloc de república. Ho hauré de canviar tot, això. 10 minuts vaig estar així. Un cop solucionat, anava a compareixer, però vaig rebre una trucada internacional molt important. Juncker, no esperava pas que em truquessis. Yes, yes. I'm very preoccupated. Please, don't do the Independence Day. Però, escolta, tu no parlaves francès. Oui, oui. Dialogué. Em va tenir un quart d'hora al telèfon. I quan pensava que ja podia sortir, un altre contratemps. Dóna'm el discurs! No, jo vaig començar tot això. Jo he de proclamar la independència. Que me'l donis a dir! Que no, és el meu moment, lladre! Que vingui... Que la mare que em va prohibir! Deixa'm estar, Carles! No, el discurs! 7 esgarrapades després vaig aconseguir recuperar el discurs. Però encara havia de rebre una altra visita. Només una cançó. Vull animar-te en aquest moment transcendental. D'acord, va, només una i rapidet, va. Com... Campanades amors... Collons, Lluís. Fan un crit per la guerra que ha tallat tot l'alè. 17 anys només. I tu tan vell. I per fi, després de despertar-me injectant-me cafeïna, quan pensava que ja podia anar a proclamar la independència, va passar el pitjor que pot passar en un esdeveniment tan important. No pot ser! Anem vestits iguals! Mare de Déu, quina vergonya! Vinga, anem a veure si trobem alguna cosa per posar-te a córrer! Va costar. Però finalment vaig anar al Parlament i vaig poder fer el discurs. I quin discurs, tu! Oh, quina festa! El moviment és ben clar i tothom veu cap on anem. Ens hem de felicitar per això que hem fet d'esperar allò com a plana i mentrestant anem sumant tot el que seria... I així, més endavant, ja, si de cas, oi? Per tant, brindem amb aquest caves bravat, en aquest got de plàstic mateix, i diguem ben fort, però si és fluixet tampoc passa res, visca Catalunya, però Girona més! Cap més tresor! Li donem un mes.
Que bo era. Que bo era. Mario, quin èxit la manifestació de diumenge. De diumenge, eh? De diumenge. Tu minges tu i torno a començar. Vas a comer la p***. Aplicando el plan B para suprimir los... ¿Para qué? No sé què havia de dir, no, no. Això no val, això no val. Ja fas bé. Dóna'm el paper! Feliz Cap de les Veus! No! I... I què més? Algú de... Baixa, baixa, baixa. Mestre Sa! Anem de tallar, no? He començat aquí. Que ja està bé!